Doncs la revista Vallesos va ser una de les protagonistes de la 31a trobada del Ball de Gitanes a Montserrat, que va tenir lloc fa dos diumenges, el dia 22. La publicació també es va presentar en aquesta jornada i ja hi va haver qui la va poder fullejar. La colla de Santa Eulàlia no es va voler perdre un any més la trobada que significa la cloenda de les trobades anuals de gitanes que es fan al Vallès en la ronda del Ball de Gitanes. La colla de gitanes va tancar la participació a la roda del Vallès d'aquest any fa dos diumenges amb la tradicional actuació a Montserrat. Era la 31a edició d'una trobada que enguany va tenir un nou al·licient per als balladors de Santa Eulàlia. La colla va ser l'encarregada d'elaborar i llegir la pregària de l'agrupació del Ball de Gitanes del Vallès durant la missa conventual a la basílica amb què va començar el programa d'actes a Montserrat. Les 20 colles del Ball de Gitanes del Vallès hem pujat un any més a Montserrat perquè estimem la natura i sentim el goig de la festa. Ens plau el conviure i el compartir. Ens sabem poble que viu, estima i dansa. Sent fidels a la tradició que hem rebut dels nostres abans passats, que, treballant i dansant, van vestir el nostre poble. El diumenge 22 vam pujar a ballar gitanes a Montserrat, després de que s'acabessin totes les ballades de la roda. Vam pujar les tres colles de Santa Eulàlia, els grans, els mitjans i els petits. Entre tots vam pujar 40 balladors. Aquest any ha sigut una mica especial perquè ens ha tocat preparar la pregària que ens ha ajudat el mossèn Pere Ferriol. La Teresa Cortés va entrar a llegir-la dins la basílica i un cop va acabar la missa vam sortir a fora a ballar els balls de gitanes. L'actuació, l'acte central de la trobada a la que van participar aquesta vintena de colles, es va fer en una ubicació diferent a la d'altres edicions perquè la plaça del monestir estava en obres. El programa de l'actuació va incloure les contradances, les catxutxes, els xotis i la jota. Ara la colla de gitanes de Santa Eulàlia s'està preparant amb una sèrie de ballades per tancar temporada final de juliol a l'aplec de Sant Simple.